La plantació de tot el pla de l'arbrat de Sabadell, una de les grans demandes a nivell de barris i a nivell de tota la ciutat i també des del punt de vista, per tant, de veïns i veïnes, però també una necessitat des del punt de vista ambiental. I avui volíem fer un acte simbòlic en equip a Campllong per dos temes. Precisament en aquesta zona on estem, aquí, a tota aquesta zona de Walter Benjamin, era un espai llargament reivindicat pels veïns perquè portàvem molts anys amb tota aquesta zona doncs, amb les voreres sense arbrat i per tant el podem replantar, i també perquè hem fet, jo crec, una acció també des d'un punt de vista pedagògic doncs, molt interessant, que és amb l'escola d'aquí del Virolet doncs, donar l'oportunitat als nens i nenes, com aquesta exposició que tenim aquí darrere, explicar la importància dels arbres en les ciutats, la importància de tenir espais verds doncs, que ajudin a mitigar el canvi climàtic, que ajudin a tenir també un aire de millor qualitat i que puguin després també veure com es planta un arbre. Per tant, aquest tipus d'actuacions les veurem de nord a sud i d'est a oest, també en el centre, i per tant, com us deia fa temps, diguem, amb un doble motiu. No? Primer, no deixar ningú enrere, cap barri de Sabadell, per tant, poder actuar a tot arreu i també doncs, tenir una ciutat més bonica, no? Que és el que al final també volem.